de nou. Avui us presento dues aplicacionetes, dues extensions molt interessants, les quals ens permetran, si volem fer petits vídeos per d'alguna manera reforçar alguns continguts que hem pogut explicar al nostre alumnat, vídeos a través d'una aplicació que és molt senzilla, molt intuïtiva, que no cal instal·lar cap programa, o també per a ells, per si el seu encomanat i el seu encoratjat fer també alguna exposició des de casa, des de la situació aquesta de confinament, una mica perquè també se'n puguin engrescar, doncs també seria una eina molt fàcil per a fer-los arribar al videotutorial i que puguin ells mateixos fer petits vídeos per preparar cosetes que els hàgiu encomanat. Després també una aplicacioneta molt interessant que ara us explicaré. Res, per no endarrerir-nos més, començarem. Una vegada esteu en el navegador o en qualsevol pàgina, aquí teniu la icona d'aplicacions, li doneu, i si entreu a la Web Store, buscarem aquí Loom, L-O-O-M, Loom. Us volia parlar d'aquesta i aquesta extensió i aquesta. Començarem per aquesta d'aquí. Veieu que aquí posa afegir a Chrome. Evidentment jo ja les tinc afegides, vosaltres us apareixerà l'opció afegir. I res, us faig 5 cèntims d'aquesta. Bé, aquesta extensió és molt senzilla i és interessant, és força interessant perquè aquelles persones que us agrada escoltar música a través de YouTube o veure vídeos a través de YouTube, feu servir molt el YouTube, segur que podreu reconèixer que últimament està bastant sobrecarregat d'anuncis publicitaris. Permanentment hi ha interrupcions que no deixen gaudir ni de la música ni dels vídeos. Doncs aquesta extensió és molt útil perquè el que farà serà evitar que apareguin aquests anuncis i, per tant, ens permetrà gaudir bastant més del que estem visualitzant bé vídeos o bé música. Simplement li heu de donar a afegir i ja us apareixerà aquí dalt, us apareixerà aquí i no heu de fer res perquè ella ja està activa, ella està activa i ja va fent els seus propis bloquejos sense que vosaltres hàgiu de fer res. Superfàcil, afegir i ella ja treballa. Bé, pel que fa a l'altre, al Loom for Chrome, que és la principal atracció d'aquest videotutorial. Bé, aquesta extensió és el mateix, no hem d'instal·lar ningú programari, és molt fàcil, és molt intuïtiva i la podeu fer servir vosaltres, podeu fer arribar el vídeo al vostre alumnat per a que us facin vídeos superfàcils. És una extensió, aquí ens dirà afegeix a Chrome, afegeix l'extensió a Chrome i ja us posarà aquí, que és aquesta. A mi no m'apareixen totes, les tinc aquí, els 3 puntets, és aquesta, la flor. Què ens permet? Ens permet, com he dit, fer vídeos de forma molt fàcil, senzilla, ràpida i, a més, la major potencialitat que té és que pots compartir aquest vídeo a través dels enllaços que te genera de forma superràpida per xarxes socials, per correu, per WhatsApp, qualsevol qüestió. Doncs res, què faríem? Farem una breu mostra, afegiríem l'extensió, se us posaria aquí, si no la veieu ja sabeu els 3 puntets, la floreta, i simplement una vegada està aquí ja li podeu donar. Veureu que a mi ara no se me va activar perquè estic en aquesta pàgina que sí que no em permet capturar. Em posaré en una altra pàgina i tornaré a iniciar el procés. D'acord. Aquesta aplicació, la primera vegada que vosaltres li doneu a la flor, què passarà? Doncs que us demanarà que s'enregistreu a través d'un compte de Gmail. La primera vegada és així. Doncs una vegada s'enregistreu a través d'un compte de Gmail, ja us deixarà accepteu les condicions d'ús i ja us deixarà fer ús de l'aplicació. Com he dit, és una eina molt fàcil
i molt intuïtiva. En primer lloc, voldria parlar-vos d'aquest quadre d'aquí. Aquest quadre d'aquí el que ens permet són les tres opcions que té. Screen and Cam, és a dir, capturar la pantalla més la càmera, que ara us explicaré, es veu en petit a mà esquerra, a sota. Capturar només la pantalla o capturar només el que seria la càmera. No sé si l'únic que voleu fer és una breu explicació, que no necessiteu ningú suport visual, però que voleu aparèixer vosaltres per reforçar el vostre missatge perquè no senti sol l'alumnat, doncs és una altra possibilitat. A banda d'això, també podríeu desactivar el micròfon o activar-lo. Tampoc és una cosa, però això també ho podeu fer. Després hi ha més opcions, però jo no em complicaria més. Jo crec que amb això hi ha més que suficient. Ja veieu, superintuïtiu, superfàcil. Tres opcions, trieu la que us agrada i ja està. Això pel que seria a les opcions que tenim aquí. Després, si posem la Screen and Cam, veureu que aquí a sota m'apareixerà la càmera. Ara com no tinc la càmera no m'apareix, però ara ja està aquí. Aquí quines opcions tenim? Tenim les següents. Tenim l'opció se n'ha anat el programa, tornem a posar. És que estic intentant ampliar-vos perquè pugueu veure-ho tot clar. Aquí. Doncs quines opcions ens dona? Tenim principalment tres opcions. Podem donar-li al play per gravar, per enregistrar, podem pausar, podem finalitzar la gravació i després, pel que fa a la imatge, també ens dona l'opció de fer-la en tres tamanys. Pot parecer una tonteria, però teniu aquesta opció, ja veieu aquí. Teniu tres tamanys per poder posar la càmera. No sé, això cadascú, com vosaltres ho considereu. Doncs res, què anem a fer? Jo us vaig a fer una breu gravació per a que veieu com funciona i després parlarem de com se genera l'arxiu per poder-lo fer arribar al vostre alumnat. Farem un screen més cam i res, li podem donar o aquí a la icona de Start Recording o a l'Start Recording, la icona aquesta d'aquí. Doncs vinga, anem-hi. Start Recording. El primer que ens farà és preguntar-nos, una vegada polsem, igual us sonarà moltíssim, igual que en Meet, la mateixa pantalla de si volem capturar pantalla completa o si volem una finestra. Jo li vaig a dir pantalla completa, que jo, per tots els jocs que jo passi, ell ho enregistrarà. Selecciono aquesta, li dono comparteix i ens ja fa un compte enrere perquè et preparis. 3, 2, 1 i començar l'enregistrament. Res, ara ja simplement és la navegació que vosaltres volguéssiu, la pàgina web perquè voleu fer referència a una notícia de premsa econòmica, voleu generar debat amb l'alumnat o l'alumnat vol fer qualsevol qüestió també de la premsa per vosaltres. Podeu també fer-ho a través de qualsevol drive, qualsevol document docs o de full de càlcul o de presentació. També si voleu fer a través de Power, una presentació o un document de Word que vulgueu també explicar, perquè heu preparat unes activitats, si voleu que tinguin clar què és el que es demaneu i per tant voleu explicar-ho, qualsevol qüestió, tant vosaltres com ells també ho podrien fer. Doncs res, una vegada ja ho teniu tot enregistrat, simplement aquí li podem pausar o directament li podem finalitzar la gravació. Jo li dono a finalitzar la gravació. Se finalitza la gravació i ja ens diu, ens generarà una pàgina web on disposem l'enllaç, com veieu aquí, un entorn on tenim aquí dalt els vídeos, és un apartat on s'acumulen tots els vídeos. Una de les coses positives és que tots els vídeos que vosaltres aneu generant no ocupen memòria al vostre ordinador, que també és un element molt interessant.
teniu l'enllaç directament que el podeu copiar i el podeu compartir ara mateix per WhatsApp, per qualsevol xarxa social, fer arribar l'enllaç al vostre alumne per correu, qualsevol cosa. Després també tenim la privacitat, també molt interessant, la privacitat, que només el pugui visualitzar que tingui l'enllaç o fer-lo públic, el vídeo, normalment aquesta és la més interessant per a mi. Després aquí també el que podem fer és retallar el vídeo, si considerem que alguna cosa el vull retallar perquè no m'ha quedat bé o el que sigui, també dona un petit editor. Després també, molt interessant, podeu descarregar el vídeo. Veieu, jo ara vaig a descarregar-lo, podeu descarregar el vídeo. Això es genera un MP4, ja el tenim aquí. Copiar per a també compartir-lo, podem borrar-lo o podem també compartir-lo des d'aquí a través del link, exactament igual, inserir-lo en una pàgina web també, si tinc un Google Site o qualsevol pàgina web, el puc inserir el vídeo per a que aparegui no la URL, sinó directament el vídeo, a través de Twitter, Facebook, Gmail, després podria qualsevol a través del link, però ens dona aquests espais de compartir de forma directa. Després, què més coses? Puc visualitzar el vídeo, a veure com ha quedat. Ara vaig a guardar silenci perquè pugueu escoltar el vídeo. Res, ara ja simplement és la navegació que vosaltres vulguéssiu, pàgina web, referència. Aquí podem visualitzar el vídeo i un element, una xorrada més que podeu fer, que cadascú li pot trobar una utilitat, no sé, per exemple, en aquest punt vull inserir un emoji d'una maneta. En aquest punt, un altre emoji de fiesta, en aquest punt, un altre emoji de, no sé, el que vosaltres vulgueu, això es queda també enregistrat. I res, això seria pel que fa a l'OBS, ja sabeu, molt fàcil de compartir. Simplement una última puntualització, a banda de l'OBS, perdoneu, el Loom, a banda de tot el que us acabo de dir, recordeu que això són extensions que es posen aquí. Si vosaltres, extensions que es posen aquí o aquí, si no caben aquí dalt, si vosaltres voleu que aquestes extensions us apareguin a tots els ordinadors que vosaltres aneu, ja si voleu faria un altre vídeo explicatiu, però recordeu que si poseu el vostre compte i el sincronisseu, en qualsevol ordinador que obriu i poseu el vostre compte de Gmail, doncs us apareixeran totes les extensions, és a dir, que tindreu accés a tots aquests programaris, per dir-ho d'alguna manera, en tots aquells ordinadors que vosaltres aneu canviant. I res, doncs fins aquí el vídeo, espero que us hagi estat d'utilitat i ja sabeu, estem aquí per a estar ajudant i per a qualsevol cosa, ja sabeu, al correu electrònic. Una forta abraçada i petonets.